Per crear la teva bibliografia amb Zotero, en primer lloc has de seleccionar les referències que vols llistar. Pots seleccionar tot un grup de registres prement Shift i alhora fent clic a sobre dels registres corresponents. O bé, pots seleccionar referències que no es troben situades consecutivament a la teva biblioteca amb Control i fent clic a sobre dels registres que vols seleccionar. Un cop seleccionades, fes clic al botó dret del ratolí i selecciona l'opció Crea una bibliografia a partir dels elements seleccionats. T'apareixerà aquesta pantalla. Des d'aquí pots triar l'estil de citació amb el qual vols crear la teva bibliografia. Zotero té una àmplia gamma d'estils de citació disponibles i no tindràs cap problema per trobar aquell que més s'adecui a les teves necessitats. A més, pots seleccionar la llengua. La recomanació aquí és que triïs l'idioma en el qual estàs redactant el teu treball. També pots seleccionar el mode de sortida. Tens l'opció de triar entre cites, si vols obtenir les citacions dels registres seleccionats, o bé bibliografia, en cas que vulguis obtenir un llistat de les referències seleccionades. I per últim, tens l'opció de triar com vols obtenir la informació. Pots guardar la bibliografia com a text enriquit seleccionant DESA com a RTF. L'opció DESA HTML et permet guardar la bibliografia com un arxiu HTML per visualitzar-lo en un navegador web. I si selecciones DESA al portarretalls, guardaràs la bibliografia al teu portapapers i podràs enganxar-la després en qualsevol text, per exemple, el teu processador de textos. Per últim, també pots decidir enviar a imprimir la teva bibliografia.